Per això, des de Junts per Catalunya, donem una nova oportunitat sincera a la taula del diàleg. El nostre escepticisme no serà un impediment per treballar, per participar lleialment en el procés de diàleg i esperem que de negociació amb el govern espanyol. Sempre hem dit que la millor solució per resoldre el conflicte polític és a través d'un referèndum d'autodeterminació acordat amb l'Estat. Ara bé, tots sabem que el procés de negociació amb l'Estat té unes dificultats enormes i unes possibilitats molt limitades, i en especial si no aconseguim incrementar la nostra força de negociació. No podem oblidar que cap govern espanyol, ni del Partit Popular, ni del Partit Socialista, ni del Partit Socialista amb Podemos, cap govern espanyol ha obert mai una via real de diàleg des de l'inici del procés d'independència.